Esponellà continua amb les celebracions aquest mes de setembre i després de les festes de Vilert i Santenys, ara és l'hora de la Festa Major d'Esponellà. Com l'any passat, l'agenda d'activitats es composa de propostes locals amb molta música i adreçades sobretot al públic familiar. La Festa Major començarà el dissabte 18 de setembre a les 6 de la tarda amb un espectacle infantil a càrrec de El Sac, inventora de jocs. A partir de les 8 del vespre començarà el concert del duet Marc i Laia, que oferiran un espectacle de versions de cançons conegudes de totes les èpoques, adaptades al seu estil. Tot seguit, a les 10 de la nit serà el torn dels concerts del Pèsol Ferèstec i de Valius. Ja el diumenge la festa es reprendrà a 11:45 amb un ofici solemne. Al matí s'acabarà amb un vermut per a tots els assistents amb acompanyament musical. A la tarda, els més petits del municipi tindran una cita amb el col·lectiu artístic i social Ortiga, a les 5 de la tarda. La companyia tancarà la Festa Major amb el seu espectacle Cumulonimbo. Totes les activitats es faran a l'entorn de Cal Baró i són gratuïtes. L'entrada és lliure i no cal fer reserva prèvia.